entrat un regidor. Explica'ns una miqueta què tal aquesta primera nit, com les primeres impressions, com esteu. Doncs estem molt contents perquè hem guanyat un regidor. Hem guanyat, a més, un 15% en vots, per tant, això és una, realment, doncs, és una injecció d'energia per tots nosaltres, tot i que també reconeixem, doncs, que evidentment ens hauria agradat que el resultat encara fos millor, però doncs, estem satisfets del que hem aconseguit. Això doncs, ens permet doncs, tenir una posició més sòlida doncs, com a oposició i a partir d'ara doncs, veure quines són doncs, els moviments que podem fer amb altres forces polítiques. I a partir de demà què? Què ens a partir de demà? A partir de demà ens esperen converses. Converses a veure qui, el que hem dit al llarg de tota la campanya, a veure qui se suma al nostre objectiu de canviar el que hem tingut fins ara. És a dir, ja vam doncs, definir que nosaltres volíem canviar el que hi havia, per tant, anirem a buscar aquells que també vulguin canviar el que tenim fins ara. No anirem a buscar els mateixos que hi ha fins ara. No seria, abans ho hem comentat, no seria ni un gest ni de sinceritat ni de coherència i per tant creiem que realment doncs, ens hem de mantenir en aquesta posició que vam doncs, expressar i, doncs, com avui també diu tothom, doncs, oferir i allargar la mà a totes aquelles forces que vulguin realment fer aquest pas en la línia del canvi i en l'alternativa que proposàvem nosaltres.